Avui estem ací, a més, en un dels projectes que més il·lusió em feien enguany, perquè tot i ser el segon any que col·laborem en FUI, l'any passat fa un poquet de crear la infraestructura necessària, però enguany hi ha com a mínim tres municipis que ja estan confirmats s'incorporen al pla de ciutat lectora, que és per incentivar precisament això, que els índexs de lectura s'incrementen ostensiblement. Estem a la cua de l'estat espanyol, que ja de per si l'estat espanyol està a la cua d'Europa i això és preocupant, perquè la lectura és la base del coneixement, no? I el coneixement ens fa lliures, no? A la qual cosa, i si volem evolucionar com a societat, és la clau de volta, la qual cosa per això dic que dins del que és enguany, un dels projectes més il·lusionants que se posen en marxa és i avui anem a presentar-ho. Concreta en una aportació, ja dic que l'any passat col·laborarem en l'establiment de lo que és la infraestructura prèvia per a que enguany puga ja posar-se en marxa, més que res té dos vessants, un el suport econòmic per a que els entesos, els professionals, en aquest cas FUI, puga fer la tasca, a més de cert suport logístic que garantim des de la Diputació.